Després d'observar les persones i les coses, les he interpretat i finalment les he transformat. Aquest ritme que he seguit sempre, aquest món intern que no saps per què ve i és el cultiu que tu has anat emmagatzemant interiorment. I resultava que sortien aquelles coses tan estranyes. Una vegada rebudes les impressions que ens venen de l'exterior, les anem cultivant interiorment. Hem pres un camí vers noves formes, camí del qual crec trobar-me en el començament del començament.